senyora Wormwood. Gens clar, sempre competeixo jo. I aquesta vegada tinc una arma secreta, en Rodolfo. És vegetarià, saps? I això és un plus. I té un cost escultural, cabo. Crec que abans hauríem de parlar. Què passa? Tinc alguna cosa greu, jo? Senyora Wormwood, no en teniu ni idea? No, no, senyora Wormwood. No el que penseu seriosament. Què pot haver provocat això? Voleu dir que m'he ingressat jo? No, no, senyora Wormwood. Esteu... embarassada. Què? Esteu a punt de tenir un fill. Però si jo ja en tinc un de fill, no vull pas un altre. Que si pots fer alguna cosa, doctor? Esteu de 9 mesos. I el campionat internacional de salsa de Badassol a París? Tenim antibiòtics! Un nadó, senyora Wormwood. Un nadó. El regal més preuat que la natura pot posar en les seves mans. Un nou ésser humà. Una nova vida. Una nova persona. Una meravellosa persona que està a punt d'arribar a la seva vida per portar amor, màgia i felicitat. Me cago en nena! Ah! Ah! Empenyi, senyora Wormwood, empenyi! Calli, quan tu et fotré una hòstia, com no callis! Ah, i per tot això! On és? On és el meu fill? Senyor Wormwood, esteu fumant una cigarreta en un hospital? Oh, perdoni, doctor. Això es mereix una cosa més. Refotre, que lleig és això? Això és una de les criatures més boniques que he vist mai. On és la... La què? La cigaleta? La tranca, no? On són els picarons del meu fill? Senyor Wolf, aquest nadó no té picarón. Què? Mira què has fet! S'ha de tenir poca traça, un nen sense pebrots. Senyor Wormwood, aquest nadó és una nena. Una nena preciosa. Que encara és el que tens, el campionat internacional de salsa i de verd de sol a París. El campionat s'ha acabat, te l'has perdut. Creu que podríem canviar per un nen? Avui és el pitjor dia de la meva vida. Sense brilli brilli i pista davant. Aquí, a l'hospital, ensenyant el cul. Miracle! Obstacle! Com la llum de l'alba! Com un gran cul i encara es cau. És un tresor! Que fa pudor! És el verge d'una vida, una nova vida que és un miracle! Obstacle! Volem 155 cotxes de luxe per reestrenar. Sí, sí, 155 cotxes de luxe per estrenar-se. I corren? Que sí, corren. No els atraparàs pas en una cursa. Esperem que no s'endarrereixi amb l'entrega. Sí, sí, només faltaria. Som una empresa sèrius. Necessitem que tinc repris. Molta. Sí, sí, i asseguro que tenen molta velocitat punta. Esperem que vostè sigui una persona seriosa. Sí, sí, naturalment, senyora. No per res, però de quan estem parlant? Ja m'entenem. Harry! Un moment, sisplau. Però mira, Tadac, si està llegint un llibre! Tu creus que és normal això per una nena de 5 anys? Crec que s'ha de ser molt idiota. Escolteu això. Foren els millors temps. Foren els pitjors temps. Vols parar d'espantar la teva mare amb aquest llibre, nen? Sóc una nena. I ella, 13, que són 13. Vinga, les històries, Harry. Històries! Qui vol històries? Crec que no està bé del cap, eh? Si no us sap greu, quedem un altre moment. Us truco jo. Adéu. Ho veus? És
culpa teva. Fica's en problemes i he de ser jo qui t'entregui. Què sóc jo, el gran desembossador? El gran desembossador, diu. I jo què, eh? He de portar una casa sencera. Tu creus que sopava solet al microones? No, li he de posar jo. Si tu ets el gran desembossador, jo sóc l'equilibrista més gran del món. Ets un poc a sota, no penso parlar amb tu tota la tarda. Però si et faré rica. Com de rica? Molt rica. Estic parlant amb unes dones de negocis russes molt, molt estúpides. I el teu marit, que és genial, està a punt de vendre 155 carraques velles com a cotxes de luxe. Però, pare, això és il·legal. Els cotxes tindran alguna pana i llavors els russos... Il·legal? Mira el nen donant lliçons. Sóc una nena! Calla! Il·legal és haver-te d'escoltar, nen! Que em grossa el cervell de mosquit! Sort del Michael, que és molt més intel·ligent que tu. Fic? Sí, pare. Bé, llavors penso agafar tots els calors i me'ls penso gastar tots. Però no seré feliç, perquè avui el meu marit m'ha tractat amb menys preu. Ho veus? És culpa teva. Dels teus llibres estúpids i les teves lectures inútils. No és veritat, si jo no he fet res. Veritat? Ara et diré una veritat. D'aquí a poc seràs fora perquè aniràs a l'escola. I ahir sí que llamaràs de veritat. Acabo de conèixer la teva directora. Es diu Agatha Transbull. Passa cap al racó! I la senyoreta Transbull ja li ha fet 5 cèntims de les teves idees de set ciències. És una gran senyora, gran i forta, com 10 homes. I ens va participar als Jocs Olímpics. Llançament de mantell. T'imagines què pot fer amb un cuc insignificant i fastigós com tu, nen? Sóc una nena! Calla, aquest monstre menja papers! Família, anem a fer la migdiada. Tu no. Nos
petit i que encara et mames el dit. Aneu dient, que jo ja m'he fet gran. Encara que siguem petits, millor que vigileu. Sempre podrem alçar fort la veu. Si cal, activarem un cop de peu ben fort. Mentre ens aixequem, va, mai ens menjarem clau. Adéu-siau, senyorita.
bona sort amb el Tolstoi. Com et deia, Matilda, no tindries pas una història que et vulguis explicar. Qui era? Aquella senyora. És la senyoreta Honey i serà la teva mestra a l'escola. Aquella senyora? La meva senyoreta? Però si el pare m'havia dit un altre nom, Trantum o alguna cosa així, no entenc res. No, no, la Trantum és la directora de l'escola i la Honey, la teva mestra. Escolta, que ens explicaries una història. Ens encanten les teves històries, oi, Quills? Oi, tant, Ferg? Va, sisplim. D'acord, en tinc una cosa a regalar. Temps era temps que hi havia una nena que vivia amb els seus pares i era molt feliç. Un dia va conèixer una tieta seva, una dona horrible, enorme, tenia la força de 10 homes i molt mal geni. Un dia el seu pare va morir en estranyes circumstàncies i la nena es va quedar cara que la seva horrible tieta. Thank you.
la Matilda, la vostra nova companya de classe. Hola, Matilda! Hola! Pot seure. Va, a veure qui de vosaltres està. La taula del dos. Oh, sí. Fantàstic! Doncs comença i digues-la fins on et sàpigues. Dos per una... Ai, dos per zero, zero. Dos per una, dos. Dos per dos... Dos per dos... Tres? Molt bé, ja veuràs que d'aquí a poc temps ja te la sabràs tota. Matilda. Dos per zero, zero. Dos per una, dos. Dos per dos, quatre. Dos per tres, sis. Dos per quatre, vuit. Dos per cinc, deu. Dos per sis, dotze. Dos per set, catorze. Dos per vuit, setze. Dos per nou, divuit. Dos per deu, vint. Dos per onze, vint-i-dos. Bé, ja està bé. Dos per tretze, vint-i-sis. Dos per catorze... Prou. Però fins on et saps? No sé, crec que puc donar força estona encara. Creus que em podries dir... Dos per 28? 56. Sí, molt bé. Aquesta serà una mica més difícil. No t'amoïnis si no et surt. Em podries dir... Dos per 487? Pren-te el temps que necessitis. 974. I set per 12? 84. Aquesta nena és un coco! Però com ho pots saber? Nens, nenes, sisplau! Deixarem les mates de moment i anem a veure com esteu de lectura. Va, qui em pot llegir això? Jo, senyoreta, jo de Sistri. Molt bé, Amanda. Se li escaparà un peix i se li ja apretant. Molt bé, Amanda, ja està bé. A veure si t'agafarà un atac de cor el primer dia de classe. Hi ha una paraula que és tomàquet. No, però tomàquet és una paraula molt bona i molt difícil. Sí. Matilda? Jo puc llegir paraules. Per tant, tu pots llegir paraules. Sí, esclar. Hauria de saber si volia llegir frases, perquè les frases només són pilots de paraules. I si no llegeixes frases no pots llegir llibres. Matilda. I has llegit llibres? Tu, soleta? Sí, m'encanten els llibres. La setmana passada me'n vaig llegir uns quants. Uns quants? En una setmana? I quina mena de llibres llegeixes? Oliver Twist, Genet, El senyor dels anells, El llibre de la selva, L'home invisible, El jardí secret, Crim i càstig i... Ah, l'Astèrix i l'Obèrix. ¡Las normas!
Crec que Matilda Wormwood hauria de ser una excepció a la regla. Una excepció? A la regla? A les normes? A la meva escola? Veu aquests trofeus com brillen, oi? Creu vostè que jo em vaig saltar les normes quan vaig guanyar el campionat del món de llançament de martell? No, senyora Honey, no! Si el que vol fer és ensenyar a Mèxic, el que he de fer és que aquesta colla de marrecs no es passin de la ratlla, de la mateixa manera en què jo em passo del cercle quan llenço el martell. La ratlla, senyora Honey, la ratlla! I ara, fora! Li he de dir, senyora Transburg, que el meu propòsit és fer i penso ajudar aquesta nena, li agradi o no li agradi. Acabas de cometre un greu error, un molt greu error, i ara ho pagaràs!
tupid, pudent, porque es pestilentes. Gran cosa la lata de maná. Y no me pensen que son estos pelacanes, estúpides, lentes, estúpides ruses. No cal que vos explique, ya no son ricos, ¿oi? El kilometraje. Han visto el kilometraje del primer coche y me han dicho que aquestes carraques eran para el cementiri. Yo no sé dir que el kilometraje tan alt era un error de fábrica. ¿Es veritat? Y es claro que no es veritat. ¿Has ya dicho una mentira? Y es claro que es mentir. Y ets no tan gran. Y es claro que no. ¿Com vols que em creguin amb aquests cabells roses? ¿Qué es eso? ¿Una altra porquería de llibre? Oh, no, es un llibre molt bonic. N'estic segura que... No, molt bonic, molt bonic. Això és el que penso del teu bonic llibre. Ah, hòstia, si està fet de pàgines. Aixeca't, nen. Estaré amb un ull a sobre, nen. Sóc una nena! És una nova remesa. De cotxes pràcticament nous. Sí, sí, tots nous. Tots canviats, senyors. I aquests que veig que porta de color rosa? Ah, sí, sí, és que... És una mena de festa mundial per a tot allò que té un meravellós color rosa. Com el cul d'un mandril. Quina tonteria! Qui vota que això és una tonteria? Doncs a mi el color rosa és un color que m'agrada molt. Calla! Així doncs quedem de mala una, queda clar? De mala una? Perfecte. I així, fill, és com es fa les llavors. Vaig al despatx a posar-ho tot en ordre. Ai, que estira! Para, segur. Això ho està. Crec que me'l deixaré posat. Escampi. Què vols, senyora Pacani? Bonis.
Estic al punt! Carme, Carme! Ho tinc, ho sento, els malucs, nena, vas a l'obitis! Miri, no estic gens a favor de les nenes gens ciències, senyoreta Chorros. Una nena hauria de pensar en pentinats i maquillats. El físic és molt més important que el cervell. Si no, miri's a vostè. I miri'm a mi. Vostè ha triat el cervell i el físic. És que el punt! Calma! Calma! Nena, vinc allà! La seva ment és prodigiosa. Amb una mica d'ajuda de part nostra podria anar a la universitat abans. La seva ment, la seva ment. Realment no entén res, oi? El que ha de fer és cridar, cridar l'atenció. Menys cap i més clar. Menys cervell i més cabell. I el que dic jo sempre, antes morta que sense. Aquesta nena és un miracle. Aquesta nena val la pena. Haver de lluitar contra tants obstacles, ningú veu que aquesta nena és un miracle. I jo, pobre de mi, com l'ajudaré a sortir? Ostres, quines ganes tinc de tornar a veure la Matilda. Sí, Fels, jo també. Mira que no vull acabar la història. Per què diu que encara no sabia com acabar-la? Ai, se'ls va tractar emocional, carai de mossa. Oi, Kirs? Sí, Fels. No tenim el seu número a la pizza? Per què no la truquem? Sí, Fels. Vull dir, no, Fels. Només podem trucar per reclamar llibres. Llibres, llibres. I les històries que ens explica? No creus que arribaran a ser llibres, Fils? Sí, Fels. Ai, disculpi, en què la podem ajudar? Disculpi, he estat escoltant la seva conversa i crec que vostès em podrien entendre. Vostès també reconeixen en la Matilda una nena especial. I tant, des que tenia 5 anys no ha deixat de demanar-nos llibres i no fa res més que llegir i llegir. I el que més ens agrada són les històries que és capaç d'inventar, oi, Fels? Bé, com a mínim ara n'ha fet el de sempre. Sí, Fels. Bé, la veig amoïnada. Sí, estic molt amoïnada, però crec que ja he pres una determinació. A la de veure, senyora Honey. Matilda, puc parlar un moment? Saps? Em sap greu, però no he sabut transmetre ni als teus pares ni a la senyoreta Transport les teves habilitats. Així que a partir d'ara et portaré una selecció de llibres adequats al teu nivell. I mentre jo faig classe a la resta d'alumnes, tu podràs anar fent pel teu compte. Matilda, és la braçada més gran que m'han fet mai. Una mica més i em deixa sense respiració. Matilda Wormwood! Matilda Wormwood! Així que vam més. Aquesta habitant de baixos forns, aquest furòncul fastidós, s'ha ficat dins la meva cuina i m'ha robat un tros del meu pastís de xocolata. No és veritat. La Matilda ha estat aquí amb mi tot el matí. Aquest atemptat ha tingut lloc abans que comencés l'escola. Per tant, ella és l'única culpable. Jo no he estat. Tu ets la culpable perquè ets la malfactora, una estafadora i una llarregota! Ahà, Bruce Prostrotan! Que t'agrada també un pastís de xocolata? Sí, senyoreta, Transport. No, no, no ho volia fer. Ui, no, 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 no et preocupis. Gaudir el pastís, això és el més important. Que n'has no m'importa. Doncs sí, molt agradable. Fantàstic, meravellós. Soc tan feliç que sento com si tinguessis una veueta que digués més, més. Cuideu, sisplau.
I ara veus trotar que t'agafa, que has perdut la gana. Ja estic una mica ple. Ui, no, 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 tu no estàs ple. Ja t'explicaré jo el que ja està ple. I jo dic que els criminals com tu no estan plens fins que no es mengen el pastís sencer. Però... No tens temps per nos, fora! No cap res més. Senyora directora, es podrà malar. S'hauria d'haver primit abans. Hala! I els diré que mai més et joguin un llibre. I si ho permeten,
Els cremaré amb tots els llibres dins i tu mai més tornaràs a agafar un llibre mentre visquis, destorb de nen! Sóc una nena! Calla! Vinga, Michael, Nick, anem a jugar al clans. I et demostrarem que som molt més intel·ligents que tu. Si l'amigo em paralitza, quina cosa més viciosa. Agafa el mòbil, vinga, va! Com podeu, carallots, passar furs com els lectors, si és millor fer el badó. Vinga, corre, connecta't ja! Mòbil és la meva vida, sense xarxes, l'avorrida. Amb 10 mai sense cobertura. Ai, ves tu, quina locura! Que ets pobra.
es tracta de dir veritats, sí que ho som. No deuen pagar gaire bé els mestres, oi? Jo abans vivia en una casa molt gran amb la meva tieta, però un dia passejant em vaig trobar amb aquesta cabana trotinada i me'n vaig enamorar. Però, senyoreta Bonnie, no pot viure en una cabana. No sóc tan forta com tu, Matilda. Mira, quan el meu pare va morir, jo encara era molt petita. Es deia Magnus i era molt bona persona. Però quan se'n va anar, la meva tieta va passar a ser la meva tutora a la rata. Era cruel i agressiva, com mai ningú s'hauria pogut arribar a imaginar. Però quan se'n va anar, la meva tieta em va venir amb una factura per tots els anys que m'havia estat cuidant. I fins al dia que no vaig tenir la feina de mestra, m'ho va estar recordant. I fins i tot es va presentar davant meu amb un paper on deia que el pare deixava tota la casa per ella. Va fer això el Magnus, el seu pare. Li va donar tota la casa? Em costa de creure, com també em costa de creure que ella suïcidés, com ella diu que va ser. I tu creus? Tu creus que ho va fer ella, oi, senyoreta Connie? Potser tots aquests anys d'assetjament per part seva m'han tornat patètica. Patèticament patètica. I ara em sento atrapada. Thank you.
Maria Matilda. Fora la seva paraula contra la meva. Però per què si la tractava tan malament? No. Que la esquilassava? Que la maltractava? Que la tancava dins d'un armari? Prou! Prou! I es pot saber qui? Qui? Un contracte és un contracte! I el contracte què hi diu? La trànsul. Matilda, Matilda, Matilda! Què passa? He tingut una idea. Avui m'he trobat un grito. Espera. Mira, és que és fastigós? I per què el vas? Doncs en Pere Trànsul sempre ens demana que li portem aigua. Doncs he pensat en ficar-li dins de la gerra. Què fa amb aquests llibres, Sèrie de Joni? Són per la Matilda. Ui, no, no ho són pas. No sense el meu permís. Hi ha una edat per llegir i una edat per jugar a saltar com a granotes fastigoses. I això són granotes i gripaus. Oi que sí, Brocs Trotter? Sí, senyoreta Trànsul. Sí, senyoreta Trànsul. Només el Brutus Trotter està sent un bon gripau. Segui, seieu! On és la meva gerra d'aigua? Oh, jo te li porto, senyoreta Trànsul. Disciplina! Els nens necessiten disciplina. I no pararé fins a escanear el tot aquesta veueta de rebel·lia. Fins a rentar aquest insignificant tub de llibertat. Mira, el tinc. Patxa. Calleu! La senyoreta Bonnie no t'educa així. Això és perquè la senyoreta Bonnie és patètica. És tova. És dèbil. No res més que una diminuta insignificant bestiola. És com un... Ah! Un tritó! Un tritó de la gerra! Nena, sisplau, silenci, sisplau! Tu ho has fet! No. Maleït de possuir impertinent minúscul pecador! No ho he fet! Ah, pari! Para! Però si només he fet que començar! Prou, que li arrencaré l'orella! Arrencar-li una orella? Ah. He descobert, després de molts anys d'experimentació, que les orelles de les criatures no s'arrenquen, sinó que s'estiren i s'estiren! Pare! En aquest món, nens, hi ha dos tipus de persones. Les que guanyen i les que perden. I jo sóc de les guanyadores. A veure de quin tipus pertanyeu vosaltres. Tu, què estàs mirant? A vostè. Vosaltres, cucs fastigosos, avui farem una classe lletrejat ben especial. Qualsevol nen que digui una sola lletra malament anirà a la trena. Tu, aixeca't i lletreja tritó. T-R-I-T-O amb accent tancat. Què? Sí, la senyoreta Bonnie la va ensenyar. És molt bona ensenyar a lletrejar. No saps el que dius, noieta. La senyoreta Bonnie és massa tendra i ensucrada. Tu, aixeca't i lletreja l'única cosa que sabeu fer. Revolució. R-E-V-O-L-U-C-I-O amb accent tancat. M'estàs enredant? Paraula. Aquests esquitxos empolsinats no poden ser tan intel·ligents. Són com els cucs. Jo els ho he ensenyat amb amabilitat i paciència i sobretot respecte. Com s'atreveix a pronunciar aquestes paraules durant la meva classe?
seva tieta, la senyora Transwood, ha marxat i vostè ha recuperat casa seva? Senyoreta Honey, això sembla un conte de fades. Sí, Fel. I tu, mico de repetició. Sí, i la trena del càstig per fi s'ha acabat. I ara l'escola té una nova directora, que es diu senyoreta Honey. Sí, ell ara no ha dit fems, i l'escola està agafant fama de ser una de les millors del territori. Ara, el que més em preocupa és la Matilda. Quan la miro penso, aquella nena que és tan petita i que ha fet tant per ajudar els altres, però que encara està amb uns pares cruels i que l'insulten. Vinc a acomiadar-me. Què vols dir? Vinga, Matilda, espavila, que marxem a la Xina. A la Xina? Però per què? Per culpa del tros de saca del teu pare. Per això pensar que era una bona idea de vendre 155 carraques als estrussos. Al rus, mare. Això és de la màfia russa. Jo no sabia que eren de la maleïda màfia russa. Vinga, nen, marxem d'aquí per no tornar mai més. Deixin la Matilda aquí, amb mi. Eh? Com diu? Senyor Wormwood, m'encantaria tenir la Matilda a casa amb mi, si ella ho desitgés. La cuidaré amb amor i tendresa i em faré càrrec de totes les seves despeses. T'agradaria, Matilda? Voleu dir que deixem a la nostra filla aquí, amb vostè? Què? Què has dit? Puc? Va, l'estiu, que els russos poden arribar en qualsevol moment. Pare, m'has dit filla. I si volem treure una cama? Les cames més maques de tot de l'Itàlia! I per regueu a la criatura! El nom és el servei. Qui d'aquí és la filla d'un tal Wormwood, Ramonyetes? Però no veus que només hi ha una nena, tros de siberià? Ets o no ets la filla d'un tal Wormwood? Sí. I dones tret aquesta monada d'allà vermell. Vull dir, on és el teu pare? No ho sé pas. En Wormwood és un home estúpid. No, no. El fet és que ens ha pensat que nosaltres també érem estúpids. No, no. I això és una cosa molt, però que molt estúpida i gent respectuosa. No. Vols que et refuto el favor de callada, no, pare? Sí, ho sento. Però el meu pare de dues coses. Irrespectuós i estúpid. Almenys una persona intel·ligent a la família. Passivo. Mena simplijana, pues na comics va. Oh! I t'ha ensenyat a parlar rus? N'he après pel meu compte. Estava llegint un llibre de Dostoyevsky quan em vaig dir que seria millor llegir-ho en la llengua que vas escriure. Com et dius, petita criatura? Matilda. Matilda Wormwood. M'agrades, Matilda. Sembles molt viva i intel·ligent. És per meu verdader honor haver-te conegut, Matilda. I per mi també. Matilda, el teu pare no s'ha portat bé amb cap dels dos, de veritat? Què et sembla si li dic a un dels meus amics que li trenqui les cames? Senyor Sergi i companyia. Senyor Sergi i companyia. És una proposta molt, molt tentadora, però ell és el meu pare i jo sóc la seva filla. Gràcies per l'oferiment. Si així desitja, així serà. Aquesta nena és un miracle. Adéu-siau, petita. Adéu-siau. Vols quedar-te aquí, amb la senyoreta Jordi? Sí, sí que vull. Bé. Bé, de fet, anem una mica justos d'espai al cotxe. Sí que, d'acord. Gràcies. Justament per aquí tinc els papers perquè puguin servir a la nena d'adopció. No sé què sap, Phelps. Thank you.
es llançar els braços de la senyoreta Font. I la va abraçar molt fort. I ni tan sols se va adonar de com els mormuts. I el Rodolfo, coi, que sempre s'obliden de mi. De com el mormut i en Rodolfo s'allunyaven a la distància. Sí, Fels. I missió completa, al final rodó. Thank you.